El ple municipal de febrer ha aprovat les mocions per la defensa de l'Ebre i per la desconnexió d'Espanya. Per primer cop s'ha celebrat a les 4 de la tarda per promocionar la conciliació laboral i familiar. Ple per primera vegada a les 4 de la tarda per fomentar els horaris de conciliació familiar. Entre altres, es va aprovar la modificació de l'ordenança de subvencions per adequar-se a la transparència. Benet Fuster deixa constància, però, dels impediments legals que compliquen les subvencions. És una centralització encoberta que dificulta la gestió, dificulta la informació de bona part de convocatòries de subvenció, i en tot cas, és això, un exemple més de centralització, i com aquesta centralització és, un, ineficient, i dos, va en detriment dels interessos dels ciutadans de Cardedeu. Pel que fa a la moció en suport de la Plataforma de Defensa de l'Ebre, es mostra el desacord amb el Pla Hidrològic del Partit Popular. Ara per ara hi ha la possibilitat de vendre l'aigua i de fer infraestructures del cos que només enriquirien a les constructores. I arrenca del 2001-2002, quan es va presentar el primer Pla Hidrològic Nacional, que ja va tenir moltes controvèrsies, fins i tot a nivell de les entitats europees. Hauríem de començar a pensar els territoris no des d'una vessant de que l'aigua és gratuïta i surt o brolla de qualsevol lloc, sinó en qualsevol cas aprofitant els recursos que té cada territori. L'altra moció tractada va ser la de suport a la desconnexió d'Espanya. Tots els partits presents van votar-hi a favor, excepte el PSC. Diuen que ja tots coneixen les posicions de cada partit i que aquest debat és antic. Un acte arbitrari, segons l'article 9.3 de la Constitució, referint-se al principi de legalitat i seguretat jurídica. Per més que després s'apel·li a l'article 9.3 de la Constitució o a l'article que sigui de la Constitució, hi ha un moment de transició. Hi haurà una llei de transició totalment democràtica i totalment legítima. I és així com tots els països han fet la seva independència. Tant, com que tenim un estat que no ens vol i que només ens vol per recaptar impostos, els tres pilars del benestar, que són ensenyament, salut i serveis socials, els ha traspassat, però en canvi no ens traspassa els diners. Tots volem el benestar per als nostres ciutadans. Uns creuen que aquest benestar s'aconseguirà més des de la independència, altres creiem que aquest fet no es aconseguiria a través de la independència. Durant tot el ple hi va haver tensió entre les regidores de Convergència i la CUP, en concret pel terme polítiques de dretes. Bueno, si et molesta, em sap greu. Per favor, per favor, per favor. Vale, això no és una tertúlia de la tele, això. Vinga, va, canviem. El mes vinent, el proper ple, tindrà lloc en horari normal, és a dir, a les 7 de la tarda. Altre cop, les farmàcies acumulen retards en els pagaments que haurien de ser el dia 5 de cada mes. Normalment els acaben rebent a final de mes i a dia d'avui ja porten un retard de 2 mesos. Un impagament més a les farmàcies per part de la Generalitat, que ja se l'esperaven. Els impagaments venen des del 2011, el que significa que en canvi de rebre l'ingrés el dia 5 de cada mes, el cobren els últims dies. Ara van amb un retard de 2 mesos. A 5 anys doncs, ja és més cansament que altra cosa, no? Però bé, indignat sí, perquè no sé mai fins a l'últim moment doncs, si cobrarem o no cobrarem. Normalment la majoria de problemes es donen sobretot a finals d'any, no? Que és quan hi ha més impagaments extra. Per poder fer front a totes les despeses, busquen maneres de finançar-se. En el cas de la farmàcia OK, ho fan a través d'uns crèdits i per això han hagut de canviar d'entitat bancària. L'entitat que treballàvem tradicionalment no ens va voler ajudar i vam haver de canviar una entitat fins que vam trobar una que ens va facilitar una línia de crèdit. Tot apunta que aquests impagaments van per llarg. Els farmacèutics ja tenen coll avall que el pressupost d'aquest any de la Generalitat no arribarà a cobrir el consum anual. Aquesta setmana s'ha celebrat el Dia Internacional de la Dona i per commemorar-ho hem parlat amb en Gerard Coll, sociòleg especialitzat en feminisme. Amb ell hem parlat de l'evolució del concepte de la dona i de com cal superar les etiquetes i també els estereotips. 8 de març, Dia de la Dona. Una oportunitat més per visibilitzar la tasca de les dones al llarg de la història. Un moment per replantejar-se mirades i per veure la realitat des d'altres punts de vista. Des del feminisme s'ha fet un gran pas parlant de la dona, les dones i ara del gènere. Inicialment el feminisme es parlava de la dona com si fos singular, com si fos un sol tipus de dona. A partir d'aquí, al cap dels anys, comencen a sorgir crítiques que es diu, escolta, hi ha dones de diferents classes socials, de diferents orígens, amb discapacitats, per tant,
no podem parlar de la dona en singular, sinó que hem de veure que la dona és molt més complexa. Pràctiques de la socialització, de l'educació i referents culturals fan que desenvolupem unes capacitats en funció de com hem estat classificats. En Gerard Coll, però, va més enllà. Tractes de superar la idea de que les persones són classificables com a homes i com a dones. De fet, la clau per mi seria no pensar que hem de ser iguals homes i dones, sinó que podem ser persones, al marge dels nostres genitals, al marge de la gent com ens etiqueten. Un bon punt de partida seria reflexionar com nosaltres en la nostra vida quotidiana reproduïm els rols de gènere inconscientment. Un exemple tan simple com reaccionar diferent si una noia fa pitjor cal·ligrafia que un noi. Les escoles i els instituts de Cardedeu estan de portes obertes per tal que les famílies puguin conèixer els centres educatius de la vila. A partir d'ara desapareix la possibilitat de sumar punts pels germans d'alumnes que estiguin estudiant en escoles adscrites a l'institut on es vol estudiar. Aquesta setmana els pares tornen a les aules. El motiu en són les portes obertes per a la preinscripció del curs vinent. És l'oportunitat per a les escoles de donar a conèixer el seu projecte i ressaltar aquells punts claus dins del procés educatiu. En el cas del Centre Educatiu Mil·lenari, aposten per la creativitat i la robòtica. Per un costat, tot és el que és el del treball de valors i d'hàbits i d'educació emocional. Destacaria molt el projecte d'ensenyaments artístics perquè bueno, hi creiem i apostem per ell. I de fet, ho hem pogut anar comprovant, que acompanya molt les àrees instrumentals. I el de robòtica perquè ens ajuda a fer un canvi cap a aquest ensenyament més competencial. El que avui en dia busquen alguns dels pares és que es respecti el ritme de creixement de la canalla i que aprenguin disfrutant. Juguin, que juguin i que aprenguin jugant i no tant que aprenguin coneixements i que siguin nens molt savis, sinó que siguin feliços. Com a novetat, han canviat els criteris de preinscripció pel que fa als punts. Així desapareix la possibilitat de sumar-ne 40 pel fet que els germans estiguin estudiant escoles adscrites a l'institut on es vulgui entrar. Fa ja 30 anys que es van instal·lar els primers ordinadors a les escoles. En aquell moment no sabien exactament com anaven i ni tan sols comptaven amb assignatures per aprendre informàtica. A dia d'avui això ha canviat radicalment, ja que no només es fan servir portàtils, sinó que també iPads. Certament, aquests dispositius han passat a la història. En aquest cas concret, la seva instal·lació va ser iniciativa d'una de les AMPAs de l'Escola Corbella. De programes n'hi havia pocs i el desconeixement de com utilitzar-los era molt gran. En aquell moment, la majoria de nosaltres érem bastant analfabets en aquesta matèria i llavors, bueno, es va començar a utilitzar a poc a poc. I sobretot això, programes per informar-te de geografia, de naturals, i que la majoria eren en anglès. Únicament s'utilitzaven per reforçar algunes matèries fins que va arribar l'assignatura d'informàtica. Ara tot això ha canviat radicalment. El que avui dia utilitzen són iPads i portàtils com aquests. Com un mitjà d'aprenentatge, doncs per fer això, per fer cerques d'informació, l'aula virtual per fer un seguiment i un contacte d'escola a casa, és que, no sé, per la base de molts treballs, documents col·laboratius, directament al núvol. És, sens dubte, un ús didàctic de les tecnologies que els alumnes han de dominar. També, però, han d'aprendre com fer-ho amb seguretat. En aquest sentit, durant les hores de tutoria es fa pedagogia del seu bon ús. Seguim parlant de tecnologies a les aules i ho fem amb l'exconseller d'Educació, Joan Guitart, que recorda la inversió de gairebé 8 milions d'euros que es va fer en 4 anys en aquest àmbit. El primer que es tractava és veure l'ordinador quina aplicació podia tenir per l'ensenyament i per les escoles. Molta gent estava convençuda que això canviaria fonamentalment els sistemes, els mètodes d'ensenyament i el sistema educatiu, i es tractava principalment de veure quines possibilitats podien tenir. Quines possibilitats hi havia per als ordinadors, la segona, s'havia de formar el professorat, i la tercera, com es podia fer la implantació, amb quin cost i de quina forma i amb quin ordre. Jo crec que el que es va fer en aquella època va tenir una bona continuïtat, va tenir una molt bona adaptació i, en definitiva, una gran sensibilitat social, diguem-ne. Tothom estava convençut que això era important i, per tant, que com allò de que la reclamació que hi haguessin més ordinadors a les escoles es va convertir en una gairebé una reivindicació.
Aquest cap de setmana arriba el Festival de Música Ressona, un any més, però amb algunes novetats. Demà divendres, el quintet de jazz Eva Fernández Group inaugurarà el festival amb una actuació al Centre Cultural de Cardedeu. El Festival de Música de Cardedeu estrena nou nom i nova imatge en la seva 17a edició. L'agrupació coral cardedeuenca aposta per un canvi que afavoreixi a la supervivència del festival. Tot i els anys d'experiència, creuen que Ressona, la nova identitat, els permetrà arribar a més gent i així omplir encara més el centre cultural. El canvi de nom l'hem fet perquè vèiem que teníem que diferenciar de moltes altres activitats, tant musicals com no, que es fan a Cardedeu, que tingués un nom propi que tothom conegués i que sonés molt, per veure si amb això podem implicar més gent i fer que arribi a molta més gent per pròpia supervivència del festival. Al programa d'enguany s'hi afegeix una activitat completament nova, la projecció d'una pel·lícula musical a l'Esbarjo Verdi. El musicòleg Joan Viva serà l'encarregat de la conducció de l'acte el dissabte 12 de març a les 5 de la tarda. Volem que sigui un cap de setmana que pugui venir tothom, o sigui que hi hagin coses per tothom, per involucrar més gent amb el festival i que sigui de tot Cardedeu, no només sigui de la gent de la coral. No deixem la cultura i ho fem ara parlant de Cloaca, l'obra de teatre que es va representar aquest dissabte al Centre Cultural de Cardedeu. Una actuació que parla de l'amistat, de la traïció i sobretot de l'ambició i que va aconseguir omplir tots els seients del CQK. L'eix central d'aquesta obra és l'amistat, la crisi de l'amistat. Parlem molt de la crisi econòmica, però també tenim una crisi de motius existencials i de motius de vida. Aquests són uns quarantons i pico que tenien un equip de música, un grup, millor dit, de música. Passa el temps, es retroben i tots estan completament en un altre lloc, en una altra situació. Hi ha un conflicte amb uns quadres d'un personatge que és funcionari de l'Ajuntament i ha triat uns quadres d'un sòtano i aquests quadres agafen un valor de 3 milions d'euros i a partir d'aquí es desencadena un drama, un daltabaix. No? El fort del personatge que fa de corrupte o que vol fer de ministre és que va absolutament a la seva. I aquesta seria la clau, és a dir, la carrera política està per sobre dels amics. Nosaltres no sabem si ho sabem. És a dir, sabem pels casos que surten a la televisió, no? Com la gent ho ha vengut tot per la pròpia carrera política, no? Per guanyar més diners, per amagar, per robar, per... Jo crec que han tingut que traicionar moltes coses. Jo sóc un tio que sóc molt ambiciós, vaig a la meva, intento aconseguir el que jo vull i a mi tots els altres més ben igual i els meus companys més igual tot el que puguin passar. Bueno, tinc alguna coseta, cap al final hi ha algú que se'm rasca per dintre, però bueno, a la llarga jo vaig a la meva història i a mi els altres més igual. Que per arribar a ser ministre, ell fa i desfà tot el que pot i traiciona completament l'ajuda del seu amic. El seu amic li demana ajuda perquè aquests quadres no els vol tornar a l'Ajuntament. I per tant ell és el que ha de fer una cosa bona en política, no una cosa lletja, sinó ha de fer ajudar el seu amic. Però com que aquest va en contra dels seus propis interessos, traiciona l'amic. La realitat veu de la ficció de la realitat, però és fantàstic que la gent reconeixi caràcters seus a escena. Potser no reconeix el personatge al 100%, però reconèixer caràcters o errors o defectes o passions o pulsacions d'un personatge en concret, i com que n'hi ha cinc i són tan diferents, jo crec que això és bo, perquè fa que la gent no digui, això no té res a veure amb mi. No, això té molt a veure amb tu. Per tant, no et donarem respostes, perquè el teatre no està per donar respostes, però et farem ballar una mica el magí, que d'això es tracta, no? Els polítics que hi ha actualment, no? I ahir vaig dir un nom que va ser l'exalcaldessa de València, no? Que realment és que tens molts exemples que podries agafar-te per poder-lo fer, no? Aquest paper, aquest personatge. Un duel entre el bé i el mal. Qui imposa aquest bé i el mal, no? Entre la pròpia moralitat, què haig de fer, ajudar o no ajudar? Jo crec que el que, més enllà del bé i del mal, el que diu i parla és que només amb l'ego sol no anem enlloc. No? La reflexió seria aquesta. Nosaltres necessitem del públic, aquí el públic de Cardedeu, que ens hem acomplert la sala, per tant, gràcies, però necessitem els altres per tot, per actuar, per estar, per a casa, per conviure. No?
Per tant, jo crec que l'exercici que hem de fer és desmuntar una mica l'ego. I l'autora ho sap, i el teatre aquesta obra. I les que siguin, si ens il·luminen sobre aquest aspecte, benvingudes siguin. El club d'handbol de Cardedeu ha disputat aquest cap de setmana un partit a casa contra el Terrassa, un equip superior en la Lliga Sènior. Va ser un partit complicat pels dos equips, que van mantenir sempre un marge de gols molt ajustat. A la mitja part, l'equip visitant guanyava només per un punt els locals, que encara veien possible la victòria. A la represa, els cardedeuencs van remuntar, tot i que el Terrassa va recuperar l'avantatge perdut al cap de pocs instants. Arribats a aquest punt, el partit va ser una estira i arronsa, on la victòria era possible pels dos equips. Els locals van intentar aprofitar l'expulsió d'un jugador agarenc a poc pel final, però van acabar perdent per només un gol. El resultat final va ser de 24 a 25 a favor del Terrassa. I en futbol destaquem la victòria del Cardedeu davant del San Lorenzo. Amb un resultat de 2-1, el Cardedeu aconsegueix el liderat del seu grup després que el seu rival directe, el Sant Quirze, empatés a domicili contra el Camparellada. El partit va complicar-se pels locals quan a 3 minuts per finalitzar la primera part, Saúl Vargas va avançar els agarencs en el marcador. A més, Gerard Casals va veure la targeta vermella directa i el Cardedeu es va quedar amb 10 homes. Els de Jordi López no van rendir-se i als 11 minuts de la segona part, Oriol Casals aconseguia l'empat. El Cardedeu va seguir empenyent i a 12 minuts més tard, Carles Ferres avançava l'equip local, pujant el 2-1 al marcador. La propera cita del Cardedeu serà el diumenge vinent al camp de Lliçà de Vall, equip de la part baixa de la taula. Estem en alça, estem treballant setmana a setmana molt bé, partit a partit. Sona tòpic, però és així. I després, bueno, ara ve l'últim tram de la temporada, on els equips ens esperen també i molts es juguen no baixar i nosaltres ens estem jugant per estar allà dalt i seguir allà dalt, mantenir-nos. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Ara us deixem amb un reportatge on coneixereu la trajectòria de l'exjugador del Cardedeu i del Barça, Joan Vilà. Després podreu veure una nova batalleta sobre el naixement del club online Cardedeu l'any 1996 i per acabar us oferirem un nou programa del Som 3 i Tu, aquest cop amb en Pol Cruells. Tornem, com sempre, amb més informació en directe el dilluns a partir de 2:15 de 10 del vespre. Bona nit.